La congestió que ens dona la ciutat, una de les ciutats més denses d'Europa només es podrà arreglar amb un canvi d'usos que redueixi una mica el trànsit per donar alternatives amb el, amb el mateix, via transport públic o altres modes. Si no fem un canvi, ningú li donarà una solució de mobilitat pel vehicle privat. Ningú li facilitarà un aparcament perquè el sol urbà és limitat. Ningú li facilitarà o li garantirà uns temps de viatge en el futur. S'haurà de buscar una combinació transport públic, parc and ride, cotxe que no és fàcil sempre, ho hem de reconèixer, o alguna fórmula de mobilitat alternativa. Necessitem un canvi d'hàbits de, de deixar el cotxe cada vegada més aparcat i utilitzar mitjans alternatius perquè ens interessa a tots. Anirem amb menys congestió, donarem solucions al greu problema de la contaminació que afecta cada any la vida de 3.500 persones que moren de forma prematura millorarem la qualitat de vida i aleshores eh, ens mourem tots amb més rapidesa i això és un objectiu que hem de compartir entre tots a partir d'un canvi d'hàbits per una banda entre la ciutadania i també per la creació d'alternatives per part de l'administració que facin més fàcil aquest canvi. La societat ja està canviant, si no, no s'explica que el trànsit més o menys es mantingui i l'ús del transport públic cada vegada creixi i creixi més. Per tant, som una societat que ha deixat el tabac en els jocs públics, que està deixant a poc a poc el cotxe però que necessita més alternatives i que ha fet altres grans canvis socials que eren impensables fa 30 anys.